abans que yogis. Avui començarem asseguts a la terra, en posició del semiloto o el loto, algo que estiguis molt còmode, per observar com ens trobem. Ara ens sentem en aquesta posició, sent l'esquena molt recta, i aquí observarem com ens trobem. Quina sensació tenim? Tanca els ulls i connecta amb la teva respiració nasal. Deixa't anar. I observa des del teu cor com et trobes. Què sents? Si et fa mal algun punt, l'esquena, els peus, els genolls. Observa't. Observa't i no et jutgis. Només observa quin punt està tens o adolorit. Com som conscients d'aquell punt que ens molesta, doncs mitjançant la teva respiració li portaràs l'aire allà. Respira i observa't. Al portar tota l'energia en aquell punt on et fa mal, és com si podéssim respirar per allà. Un exemple, si a mi em fa mal el genoll, portaré inspirant energia quan deixo anar en aquell genoll, com afluixant, portant l'avís que estic portant energia mitjançant la meva respiració. Si a mi em fa mal els malucs, cada cop que jo inspiro, a l'exhalar afluixaré, deixaré anar sobre la terra, la pelvis. Observa't si des dels ulls tancats les teves parpelles no es mouen i els teus ulls tampoc. Observa't si estàs inquieta o inquiet. I anem a treballar mitjançant la teva respiració, com a poc aquest cos, aquesta respiració començarà a canviar. I inspirant profundament, començarem agafant les mans al centre i ara mou les mans als canells. Mous les mans i els canells, ves movent el cap. Llavors observant, ves a moure les mans cap a l'altre cantó. Porta les mans als genolls, movem el cap cap a un costat, movem el cap cap a l'altre, estirant aquests trapezis. Des d'aquí, inspirant, portem les mans amunt, inspiro. Al centre, tanca les mans i portaràs al centre, enllaça les mans, estira fora, i porta el melic i la pelvis cap endarrere i inspiro i allarga amunt, exhalo a davant i inspiro amunt, exhalo a la dreta i inspiro amunt, exhalo a l'esquerra. Inspiro al centre i exhalo, baixo mans. Inspiro mà esquerra a genoll dret i giro. Inspiro al centre.
Exhalo mà dreta, el genoll esquerre i giro. Inspiro, al centre. Braços amunt, inspiro, allargo. Exhalo, entrellaço les mans, a dintre melic, corba esquena, inspiro, estira amunt, allargo. Exhalo, costat, inspiro, al centre, exhalo l'altre costat, inspiro, al centre i baixo braços. Des d'aquí, inspiro, agafes l'aire pel nas i els espatlles amunt, inspiro amunt, per la boca, deixa anar. 2 més. Inspiro gran i deixo anar. Ens anem en moviment des del costat. Inspiro sense forçar, com una fulla quan el vent la mou. Cap a un costat sense pretendre estirar gaire. Inspiro al costat, exhalo a l'altre. Inspiro al costat, exhalo a l'altre. Inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro, última, exhalo. I des del centre, inspiro, braços amunt, es miren les mans en paral·lel, exhalo, allargo al costat, inspiro, recullo, exhalo al front, inspiro, recullo, exhalo amunt, exhalo al costat, inspiro al pit, exhalo davant, inspiro amunt, exhalo al costat, empeny, inspiro, recullo, exhalo, empeny com una paret l'energia, inspiro amunt, exhalo, mans obertes al costat, inspiro, recullo, exhalo, empenyo, inspiro amunt, exhalo, baixo, estem treballant els braços, inspiro i movem aquesta energia, exhalo, enfront, última, inspiro, amunt, exhalo, costat, inspiro, al centre, exhalo, davant. Ens anirem poquet a poquet traient el suport de darrere si el tens i ens anirem estirant des del costat a la sala de l'infinit. Estira les cames, porta el colze al terra i la mà al costat. No baixis no baixis les costelles cap a la terra, quedes aquí. I respira profundament, porta la cama cap al genoll, cap al teu front. Des d'aquí anem a moviment. El colze que toca al genoll. Recorda no caure. Allarga aquí. Colze, genoll. Inspiro, allargo. Exhalo, mira la mà. Aquí. Inspiro, allargo. Exhalo, colze, genoll. Inspiro, allargo. Exhalo, costat. Inspiro, allargo. Exhalo, costat. Ens anem a l'altre cantó. Estiro les dues cames, colze sota de l'ombro, mà al costat i des d'aquí el mateix. Comences des d'aquí, estira la cama, colze, genoll, inspiro, allargo, exhalo, al centre, inspiro, allarga, exhala, davant, inspiro, allargo, exhalo, aquí, inspiro, allargo i exhalo, aquí. Ens anem a terra, boqueta grossa, cocodril, des d'aquí. Cames juntes, inspiro i trec els braços en creu. Bueno, amb aquí,
aquí al costat. Exhalo, baixo. Inspiro, els braços al costat. Exhalo, baixo. Inspiro, pujo. Exhalo, baixo. Estem treballant les lumbars. Inspiro, puges. Exhalo, tanques. Ara alternem. Inspiro, pujo el cap i aixeco una cama. Exhalo, la cama estirada, baixo. Inspiro, l'altra cama. Exhalo, baixo. Inspiro, pujo. Exhalo, baixo. L'altra cama. Inspiro, pujo i exhalo, baixo. Des d'aquí, mans a la terra, Balasana, cap baix, darrere, a relaxar aquestes lumbars. I et quedes aquí a la terra i respira aquí. Afluixant les lumbars. Inspiro, estiro les mans davant, allarga. Des d'aquí, gira peus cap a dintre, estira més les mans. I des d'aquí, inspiro, a davant, exhalo, darrere. Inspiro, davant, exhalo, darrere. Punxo les espatlles, inspiro el pes a davant, amb els peus cap a dintre, exhalo, darrere. Arrela molt bé les mans a la terra, els peus estan girats cap a dintre i ens anem a planxa des d'aquí. Inspiro darrere, exhalo, davant. Inspiro, darrere, exhalo, davant. Inspiro, darrere, exhalo, davant. Queda't aquí, respira. Des de planxa i exhalo, avantbraços a la terra. Inspiro, mans al terra, sota les espatlles. Planxa. Exhalo, avantbraços a terra. Inspiro, mans sota les espatlles. I ens anem a Balasana. Anem a darrere. Afluixo aquí. Respira. Portant el cap molt avall. Inspiro, genoll dret a la terra. I pujo la cama en punta i baixa cap a baix, doblegant colzes, el peu amunt i pujo. Baixo el peu a terra, estiro, exhalo, cap que baixa i el peu que puja. Inspiro, allarga, exhalo, baixo. Intenta no obrir els colzes. Inspiro, pujo, exhalo, última, baixo. Peus a terra, aboques Balasana, tornes darrere i respira aquí. Arrela molt bé les mans i ens anem amb el genoll esquerre a la terra, allarga el peu dret, exhalo, baixo el pit a terra, inspiro, pujo, exhalo, treballant aquest gluti, baixo, inspiro, treballant el pit, baixo, exhalo, baixo el cap, inspiro, pujo, exhalo, baixo, última, inspiro, pujo, malica dintre i exhalo, baixo. Ens anem als genolls a la terra i ens quedem aquí afluixant aquestes mans i relaxa aquí. Respira. Assenta't a sobre les dits dels peus i aprofitem aquí per allargar aquests dits, aquestes plantes, respirant. Es nota que és l'hora
dels nens que surten. I respirem aquí, respira i exhala, fluix. Tornem a portar les mans a davant. A veure si tenim un bloc a prop. I des d'aquí anem a portar les mans a la terra i ens anem a dar un altre cop a perro boca abajo. Tornem a estirar bé, recorda't que el cul sigui el més alt com una piràmide, respirant aquí. Anem a portar la cama a esquerra, anem a portar davant a les mans. Aportes davant a les mans, portes el genoll dret a la terra i l'empeine dret també s'estira. Des d'aquí inspirant profundament, anem amunt i inspira. I a l'exhalar, mans al centre. Inspiro al llarg de davant i ara a darrere dona la volta als braços i tornes la pelvis al centre. Inspiro davant, exhalo, me'n vaig darrere. Inspiro davant, exhalo, me'n vaig darrere. I l'última, inspiro, em quedo aquí i vaig agafar el bloc i el poses al costat del peu que tens doblegat a la terra. Aguanta't aquí, si pots, també pots fer-ho, si no tens bloc també pots posar la mà a terra. Però amb el bloc és més fàcil per obrir tot el lateral dret que anem a fer ara. La mà esquerra a la terra, des d'aquí, obrint cap al costat. Respira. Exhalo, mans al terra i ens anem poquet a poquet a Adho Mukha. Tornem a darrere a recuperar aquests malucs. Ajusta molt bé les teves mans. 1, 2, 3, 4 i 5. I el peu dret el has de portar a davant de les mans. Genoll a la terra, estira l'empeine per darrere, inspiro amunt, allargo i a l'exhalar a davant, inspiro, darrere, tornes la maluca al centre, inspiro, davant, exhalo, darrere, inspiro, allarga mans, exhalo, darrere, observa com creix el psoas, inspiro, davant, exhalo, darrere, última, inspiro, davant, i quedes aquí. I ara és el bloc que està al costat dret, m'arrepenjo i vaig al costat, obrint el lateral. Exhalo, torno i tornes a girar peu i tu tornes a anar darrere, col·locant el teu maluc a Adho Mukha. Respira. Inspirant profundament, ens anem de perro boca abajo a Adho Mukha, perro boca arriba, davant. Allarga, exhalo, giro, tornes darrere. Inspirant profundament, anem de les mans als peus, caminant. I vas poquet a poquet pujant, vèrtebra per vèrtebra, a Tadasana. I respira aquí. Quedes a dalt. Observa Tadasana, el pes sobre els teus peus, respira. Ens anirem a treballar una mica les cames i aquests malucs i aquests adductors. Anem a obrir els peus. Recorda que els peus miren enfora i que el pes no el portes darrere, sinó a baix. I des d'aquí sent com s'obre els teus adductors i els genolls cap al costat. I
Des d'aquí ens anem a la diosa. Inspiro, obre mans i els colzes que no pengen et quedes aquí. Respira. Inspirant profundament, estira com tota l'energia cap al davant. Exhalo, recull. Imagina't una paret i has d'empènyer-la. Inspiro i treus l'energia. Inspiro, recull. Exhalo. Inspiro. Exhalo. Recorda cap a baix, cap a terra. Inspiro. Són asanes d'arrelar cames a la terra. Des d'aquí inspiro. Amunt. Exhalo. Estira cames i baixa braços. Que me'n vaig endarrere. Inspiro. Amunt. Exhalo. Estiro cames. Inspiro, braços al pit, les mans. Exhalo, empenyo. I et quedes aquí i inspiro. Exhalo. Inspiro, obro braços. Exhalo, tanco davant. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Anjali Mudra, Namasté. Al centre, respira aquí. Inspiro, amunt. Estira cames. Exhalo, baixo. Inspiro, amunt. Exhalo, baixo. Inspiro, amunt. Exhalo, em quedo aquí. Enganxa bé les teves mans i els colzes ben oberts. Respira aquí. Respira. Inspira, braços que s'obren. I a l'exhalar, mà dreta que passa per sota. I ajunta les mans a davant, separa colzes i observa els teus ombros, espatlles que s'obren per darrere. Respira aquí. Inspiro, obro. I exhalo i porto la mà esquerra per sota de la dreta i colzes que es separen. Respira aquí. Inspira, amunt, estira cames. Exhala, mans al maluc. Tanca els peus cap endavant, caminant cap endavant. I a poc ves baixant l'esquena recta cap a la terra. Aquí mans que cauen a la terra. Deixa caure el cap. I tanquem els peus poquet a poquet. Endavant. Ens anem a la terra poquet a poquet. I ens sentem aquí amb els isquios cap al darrere, les plantes dels peus al terra i ens anem a treballar els abdominals. Des d'aquí, amb les mans ben obertes, baixarem poquet a poquet, molt fort, baixant una mica cap a la terra. Si no pots pujar, no baixis massa. Inspiro, allargo, exhala, aguanta esfínter, aguanta estómac, en buit. Inspiro, deixo anar. Exhalo, baixo. Inspiro, deixo anar. Exhala, baixa i obre les mans. Inspiro. Exhalo al centre. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, aguanta les bandes quan baixes. Inspiro, obro. Tanco. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Aixeca la cama dreta.
inspiro, baixo, exhalo, tanco. L'esquerra, inspiro, baixo, exhalo, tanco. Dreta, inspiro, baixo, exhalo, tanco. Inspiro, esquerra, exhalo, tanco un cop cama, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo. I des d'aquí inspiro i baixo poquet a poquet a la terra i deixo anar les cames, afluixa, respira, afluixant. Per última asana ens anem a estirar el que és el quadríceps des d'aquí i el psoas. Anem a portar la cama dreta a dintre, el peu, la cama esquerra estirada. I anem a baixar escalonadament, poquet a poquet. Anem a portar els colzes a la terra, si pots, i respira aquí. Observa que aquí ja està un gran estirament de la part del maluc dret de la teva pelvis. Respiro aquí. I aquí anem veient si poquet a poquet pots tombar-te a la terra sense fer-te mal. Respira i afluixa aquesta cama. El que hem començat al principi, que deia que inspirant profundament porta l'energia allà on et fa mal, on t'activa. Doncs porta l'energia on t'està activant en aquest moment. I respira aquí. Que aquest maluc es vagi estirant, aquest quadríceps també respira. Projectant aquella energia allà. Va d'afluixar. Te'n vas amb els colzes a la terra i puges poquet a poquet i desfas la cama cap a davant. Afluixo. Ens anem amb la cama esquerra cap a dintre, amb el peu cap a dintre. Observa si el genoll et dona el joc. El tanto a fer-se mal. Sempre observant molt. Fem èmfasis d'aquí. Observa el teu cos. Ens anem amb els colzes a la terra i em dono compte i observo si em donarà de sí baixar cap a baix o no. Respira aquí. Allargant aquest coll, recorda no estiguis aquí enxugat, respira i allarga. I a l'exhalar, poquet a poquet, si et dona permís la cama, vas baixant a terra i observa't quin cantó més et fa més mal, si un o l'altre, si el dret o l'esquerra. Intenta respirar i portar allà i projecta aquesta respiració allà, afluixant. Respira, no posis molta tensió tampoc a darrere. Relaxa. I finalment tornes a portar colzes al terra i tornes a pujar poquet a poquet per desfer i desfas les cames. Ens posem de genolls a la terra i ens quedem aquí un altre cop observant i sentint la teva pelvis. Observa la teva pelvis com et trobes, com es sents en aquest estirament. Si no és molt flexible, veuràs que has estirat molt bé des dels malucs i el que és el psoas, que lliga per la pelvis, per la cresta ilíaca, passa per darrere i sempre dona molts problemes. Aquí hi ha el piramidal, hi ha un mogollon de nervis i tendons que donen bastants problemes. Ciàtic també. Llavors observa't aquí, observa com estàs, com et sents. Relaxa les espatlles, relaxa aquests peus. I respira pel nas. Si aquí no pots quedar-te molta estona perquè et fa mal els empeines i encara no estàs molt acostumat, pots portar el teu bloc o el coixí a sota el cul i et quedes aquí a sobre del bloc. I aquí podries estar moltes estones observant una forma també de meditar
I respira aquí i observa't. Sempre observant el canvi de com hem començat a com ens trobem ara. Si estem més sueltos, si les nostres articulacions estan molt més àgils, observa i respira. Sigues feliç i mantén el somriure dins teu portant-lo al subconscient. No es tracta de forçar moltíssim la boca només amb un mig somriure per anar portant-lo dins teu i sigues més feliç. I el bo que hi ha en mi, vull veure el bo que hi ha en tu